A veure, aquesta biblioteca té 75 anys, de fet es va inaugurar l'any 1935, que va ser la segona biblioteca pública de Barcelona Ciutat, i no va ser fins l'any 2002 que van a parar en aquest edifici. De fet, ha tingut diverses seus aquí en el districte. Actualment tenim més de 56.000 clients donats d'alta fins a finals del 2010. El que passa és que, com és una xarxa de biblioteques que abarca tota la província de Barcelona, qualsevol persona que tingui qualsevol carnet de qualsevol biblioteca pot fer ús de la biblioteca. Clar, aquesta biblioteca té un fons de còmic molt important i tenim gent tant del districte com de qualsevol altre barri de Barcelona ciutat, vull dir que hi ha molt moviment. Doncs va ser l'any 2002, quan vam obrir aquesta nova seu de la biblioteca, que era un moment en què s'estava valorant que cada biblioteca pública havia de tenir una especialització i es va optar pel còmic perquè era una especialització que encara no estava visible en cap biblioteca d'una forma tan potent. I clar, és un mitjà que valia la pena reflectir, perquè és un mitjà que sempre, a Barcelona ciutat, sempre ha tingut molta importància, el món editorial del còmic sempre ha tingut molta vida a Barcelona ciutat i valia la pena que una biblioteca s'especialitzés en això. Al voltant de 25.000 còmics, que és més o menys el 20% de tota la col·lecció en general. A veure, tenim molts còmics actuals, perquè cada any dediquem una bona part del pressupost en comprar novetats, però també tenim un fons històric molt important, perquè quan vam inaugurar la biblioteca vam rebre una donació de FICOMIC, que són els organitzadors del Saló del Còmic de Barcelona i el Saló del Manga, que provenia d'aquesta organització i era una col·lecció molt important de revistes antigues i de còmic books. També vam rebre una col·lecció del Centre de Documentació del Còmic d'Angolem, que són els organitzadors del festival a nivell internacional de còmic a França, també de còmic books i d'una bona col·lecció del Marvel i de la DC. Però a part el que volem és mantenir una col·lecció molt actual i molt viva i molt atractiva, perquè aquesta col·lecció antiga és molt orientada a estudiosos i a col·leccionistes, sobretot. A veure, és difícil dir-ho perquè tenim al voltant d'unes xifres de 40.000 préstecs l'any de còmics, però a veure, el que se m'acudeixen, els que segueixen triomfant any rere any són el Monster i el 20th Century Boys de l'Urasawa. Aquests sempre estan prestats, és el top 10, diríem. Després tenim els Moebius i els Jodorowskis, que també triomfen al llarg dels anys. Tenim, a veure, a part de tots, els Mortadelos i els Filemons, que segueixen sortint tant adults com infantils. De l'Alan Moore també surten molt, com el V de Vendetta o el Watchmen. I en definitiva jo potser parlaria d'aquests, i potser com a còmic espanyol també diria el Paracuellos del Carlos Jiménez, que també té molts forofos. Entre el públic infantil el que segueix triomfant és el manga, el Naruto, el Doctor Slump, el detectiu Conan, el Yotsuba, tots aquests, el Doraemon, capten adeptes a dia que passa, més adeptes tenen. I com a còmic que no és manga, el que agafa bastant la gent menor de 14 anys és el Mortadelo. Sí, l'hem notat i molt, i ho anem notant perquè cada any anem augmentant. Aproximadament el 20% de percentatge de préstecs de còmic any rere any, que això és molt. A veure, no és només que s'hagin posat de moda els còmics últimament, que sí, sinó també que les biblioteques en els últims anys s'han posat molt les piles en millorar les col·leccions. Jo me'n recordo quan vaig començar a treballar en biblioteques fa 15 anys, en la secció de còmics era la Mortadelo, l'Astèrix, l'Snoopy i la Mafalda, i ja està, no hi havia res més. Clar, a mesura que han anat passant els anys, les biblioteques han anat descobrint que els còmics són molt més que això,
i que és un mitjà d'expressió que realment val la pena reflectir en les biblioteques. I ara vas a les biblioteques i la majoria tenen una col·lecció com Déu mana de còmics. Evidentment no com aquesta, que aquesta és la biblioteca que té més còmics de tot Barcelona ciutat, però realment ha millorat molt a tot arreu. Bé, de fet, a veure, el còmic és un mitjà que, per sort, llegeix un tipus de públic molt diferent, amb molts perfils diversos. Trobem dels nens que llegeixen el manga o el Mortadelo, però també trobem doncs, tots aquells adolescents que han crescut amb el Doraemon o amb el Bola de Drac que, quan passen l'edat de l'adolescència, descobreixen un nou món en el còmic per adults. També hi ha un perfil molt característic, que és les persones entre 30 i 45 anys, que bueno, de fet és el meu perfil, que en la infància doncs, havíem crescut amb això, amb l'Astèrix, el Tintín i els Cuatro Fantásticos, i que hem descobert doncs, tot el tema de la novel·la gràfica, no? I de tots els còmics per adults a nivell internacional, europeu, canadenc, el novel manga, etc. I que realment, a veure, ens sorprèn, no?, que hi hagi més còmics fora dels habituals. Però la tasca de les biblioteques realment doncs, és intentar captar nous públics i fer que els nous lectors descobreixin aquest tipus de mitjà. A veure, la biblioteca accepta donacions de persones que ens les vulguin fer, però sobretot han d'estar en molt bon estat i complir unes característiques específiques. Per exemple, no acceptem els fanzines, no acceptem còmic pornogràfic però sí eròtic. Si ens donen revistes han de ser col·leccions completes o el màxim de completes, han de ser el màxim d'actuals possibles i un cop les rebem, doncs la biblioteca també reserva el dret de quedar-s'ho o de donar-ho a altres biblioteques o institucions o fins i tot oferir-ho pel mercat d'intercanvi que la gent pugui fer una mica de book crossing. Bueno, a veure, destinem al voltant de 6.000 euros anuals a comprar còmic. Això és més o menys 4.000 euros en comprar còmics i 2.000 euros en comprar pel·lícules que siguin adaptacions de còmic o anime. Això representa el 20% de, més o menys el 20% de la col·lecció, o sigui, del pressupost que destinem a tota la col·lecció, que es diu aviat. 6.000 euros de còmic donen per molt. No per tot, perquè no ho podem comprar tot. Actualment editem guies de lectura o de novetats, que a més editem el nostre butlletí de novetats, però a part organitzem moltes activitats al voltant del còmic. Per exemple, tenim un club de lectura de còmic que està obert al públic adult, normalment doncs, són entre això 30 i 40 anys els perfils del públic, però també organitzem exposicions com la que tenim aquí ara mateix, que és sobre els 25 anys de la publicació de la Màquina Baja el jueves.